La plaça Reial ja forma part de l'àrea de distribució urbana de mercaderies, que permet gestionar a través del telèfon mòbil el temps de càrrega i descàrrega. La implantació del DUM en aquesta zona forma part d'un seguit de mesures orientades a alliberar de vehicles al centre de la plaça. Disposar de mobiliari urbà en papereres, bancs i demés és delimitar una àrea de càrrega i descàrrega pels camions. És un petit canvi, bàsicament, per evitar com aquesta ocupació massiva per part de la càrrega i descàrrega. La nova àrea està en fase de proves fins dilluns vinent. Aquests dies qui incompleixi serà informat, però no sancionat. La durada de l'estacionament és un dels temes en què els comerciants creuen que poden sorgir problemes. No ha passat poc temps i tampoc hem vist els seus efectes immediats. El que sí que estem veient, perquè parlem amb ells, són els transportistes estan molt amoïnats, perquè amb bon criteri, i crec que és real, ells creuen que en mitja hora solament d'estar d'aparcada és molt poc temps per intentar fer la seva feina. L'Associació d'Amics i Comerciants de la plaça Reial no descarta fer més endavant una proposta al districte de Ciutat Vella per ampliar el temps d'estada. Tot i això, està satisfeta amb la nova àrea perquè representa treure els vehicles del centre de la plaça Reial.